Al novembre de 2014, un escàndol majúscul va sorprendre Europa. Filtracions periodístiques van desvelar que més de 350 grans empreses gairebé no havien pagat impostos fent servir acords privilegiats amb l'estat de Luxemburg. Aquesta informació va posar totes les mirades sobre l'evasió fiscal de les corporacions. Els líders europeus ens prometen que això ara ha canviat. És cert? El 15% dels països del món són paradisos fiscals. Per culpa seva, els estats i els ciutadans perden anualment almenys 170.000 milions d'euros per impostos no recaptats. Aquest import és 3 vegades el PIB de Luxemburg i més del doble dels impostos sobre la renda pagats pels ciutadans espanyols l'any 2013. Els paradisos fiscals estan més a prop del que penses. Sabies que el 10% dels beneficis de les empreses dels Estats Units d'Amèrica es registren a Luxemburg? Als Països Baixos hi ha registrades més de 20.000 empreses fictícies? Només a Londres hi ha 36.000 propietats que pertanyen a companyies localitzades en paradisos fiscals? Els paradisos fiscals no són pels contribuents ordinaris. Només existeixen per a les corporacions i els individus més rics. És hora d'actuar. I ara, de veritat. A Europa tenim molts paradisos fiscals connectats entre ells amb molts altres paradisos fiscals arreu del món. Però Europa pot ser part de la solució si acorda les reformes fiscals adequades. És per això que els Verds cridem a fer 10 canvis urgents. Pots veure'ns quins a thetaxcrisis.eu. Per cert, la primera és protegir els informadors.